Si us sembla, continuarem amb la sessió. Soc Francesc Romagosa. A mi em toca explicar el servei de notificacions electròniques, que és el segon servei que explicarem avui. El servei de notificacions electròniques funciona amb el servei d'Enotum. No sé si us sona, m'imagino que més d'un de vosaltres l'està utilitzant. No sé, el perfil, sou tècnics tots, m'han dit, però bueno, no sé. Per tant, potser aquesta explicació alguna persona, jo explicaré tant les principals característiques del servei, ja veureu com entrarem també després a l'eina. Què és Enotum? Doncs Enotum nosaltres el definim com un mòdul comú que automatitza el procés de notificacions electròniques. Té dues característiques, que és un entorn segur, ho fa en un entorn segur, i genera unes evidències electròniques. Ja ho explicarem més endavant, això és només el títol preintroductori, que és un servei comú, aquí també us ho expliquem, que entre un servei comú de tramitació, un mòdul comú, són serveis corporatius que consisteixen en un element bàsic de la tramitació administrativa. Quan parlem de serveis comuns, ens hem d'imaginar la tramitació, la llei de procediment administratiu, que té tots els tràmits. Bueno, hi ha tràmits concrets, com serien fer notificacions electròniques, digitalitzacions, còpies autèntiques, etc., que en diem mòduls comuns, perquè es poden adaptar a qualsevol procediment administratiu. Enotum, les notificacions electròniques, és un d'aquests serveis comuns. Jo us he passat, bueno, he enviat aquesta presentació, la teniu tot, suposo. He vist que l'heu imprimit molt malament, estem en administració electrònica i veig molts fulls, no hi ha d'haver cap, per tant, bueno, en tot cas, deixem-ho així. Teòricament està prohibidíssim imprimir res a l'administració. Hem acatat una miqueta la... Hem acatat una miqueta la presentació, aquesta no és ben bé, és la que teniu, però... Hi ha uns punts de la presentació que jo he interpretat que la Ruth ja us ho ha explicat i hi ha altres punts que són potser molt específics però que penso que és important tindre en aquesta presentació. Però avui no en parlaré, En tot cas ho deixo indicat. En vermell les parts que parlaré, que bàsicament és tot, però ja veieu. La primera part de fonaments jurídics no hi entrarem, la documentació funcional no l'ensenyarem, no és necessari. No? I el tema de notificacions síncrones o síncrones, que ja en parlarem puntualment, tampoc hi entrarem. La presentació podríem dir que es divideix entre tres parts. No? Una part que parlarem dels estats d'una notificació electrònica. Potser la Ruth ja us n'ha parlat abans una miqueta d'aquest tema. En tot cas són els estats que genera Enotum, que són diversos estats, no? Són cinc estats. Després entrarem en les característiques del servei. Aquí es tracta de fer una pinzellada de diverses coses bastant heterogènies del servei, però que jo penso que abans d'entrar a l'eina és important. És important que sapigueu els tipus de fitxers que admet l'eina, el pes dels fitxers, d'on ve l'Enotum, quatre coses. I després ja entraríem en el que és veritablement en crear una notificació. Us ensenyaria l'eina realment com funciona, tant creant una notificació, consultant la notificació, com si fóssim un servidor públic, un treballador públic, i després entrarem com si fóssim un ciutadà. I si després de tot això encara esteu vius, a mi m'agradaria entrar a l'eina, en si. Jo no tinc un vídeo, així ho hauré d'explicar tot. I per tant, potser una miqueta farragós. Començaríem amb els estats de la notificació electrònica. Enotum genera, podrem dir que hi ha cinc estats. Un estat inicial, que és el dipòsit de la notificació. Uns estats finalistes, que és que la notificació es practiqui o que es rebutgi, ja veurem ara què fa Enotum, i un estat intermedi, que és visualitzar la notificació. Ara explicarem, I després ho veurem a la pràctica. Dipòsit de la notificació, què vol dir? Quan Enotum genera una notificació, quan nosaltres des del nostre portal o des d'un sistema d'informació generem una notificació, el que fa l'eina és dipositar, agafa aquestes dades, que ja veurem que s'entren en un formulari, els fitxers que van amb aquest tramesa i ho diposita, podríem dir, una carpeta, una bústia. A vegades diem la bústia del ciutadà, la carpeta, el consorci diuen la carpeta, etc. És un lloc que tots tenim on anem dipositant. Enotum el que fa també és registrar. Se'n va cercat, el registre electrònic de la Generalitat, i fa un assentament de sortida. És a dir, el que indico aquí, quan s'introdueix la notificació electrònica en el sistema, sigui via web service o via pantalla, nosaltres ho farem via pantalla, quins efectes hi ha? Hi ha un assentament de sortida en el registre telemàtic de l'ens emissor. Si anem a Cercat, Cercat ens dona un número de registre. S'alerta el ciutadà, és a dir, automàticament quan es diposita, després de registrar, veurem que Enotum emet automàticament unes comunicacions al ciutadà, ja en parlarem, és l'SMS i el correu electrònic que envia.
que no és la notificació, és allò que ens diu la llei, que hem d'avisar el ciutadà i tal, però no és la notificació. I comença a comptar el termini perquè es practiqui la notificació. Són aquells 10 dies que també ens marca la llei 39, a vegades són 5 dies en funció del tipus de procediment, si és de contractació, etc. Aquest seria el primer estat, dipositada. Aquell ciutadà el té a la seva bústia i encara no ha fet res. No? A partir d'aquí, què pot passar? Pot ser que el ciutadà entri o no entri. Rep el missatge de l'SMS, notificació del Servei Català de Trànsit, no hi entraré. No? O notificació, bueno, he rebut una subvenció i vaig directament. No? Bueno, en tot cas, si és una multa, suposo, no hi entrarà, o potser sí. Llavors, què fa el sistema? Si tu no accedeixes a la teva bústia, passen els 10. He posat 10 dies, pot ser, com us dic, 5 dies, o pot ser és un altre, en funció del procediment administratiu, però en principi són els 10 dies, està preconfigurat en 10 dies. Transcorren els 10 dies des del dipòsit de la notificació i quins efectes té? Que s'entén efectuat el tràmit de la notificació, passat els 10 dies. Està en un estat, ja ho veurem, Enòtum genera unes evidències i en aquest cas hi ha una evidència que diu rebutjada sense accés. Vol dir això, que està rebutjada, de fet. Està rebutjada, però que el ciutat... és rebutjada que el sistema automàticament ha generat el rebuig. És el que poso aquí. Han transcorregut 10 dies des del dipòsit de la notificació. Aquí posem aquests 90 i ho vaig posant, això. Ho posem. Això està pensat quan no és un obligat la persona, és a dir, ja suposo que la Ruta us ho ha explicat, nosaltres a l'administració estem obligats sempre a enviar notificacions electròniques. Si és una notificació postal, si és un ciutadà, també li enviem notificació electrònica. En aquest cas no compten els 10 dies en Enòtum, sinó que hem ampliat el termini, hi ha una instrucció de la Secretaria d'Administració i Funció Pública que aconsella posar 90 dies. I en aquests 90 dies, que és el que vam implementar en Enòtum. En Enòtum, en el cas de notificacions que a més es fan postals, que ho detecta en Enòtum, bueno, ja veurem com es fa, canvia aquest termini de 10 dies i deixa que hi hagi 90 dies abans de generar l'estat de rebutjada sense accés. Més coses. Suposem que hem rebut una subvenció i voldrem entrar, no? El fet d'accedir a la bústia, ens acreditarem, ja veurem com, ens acreditem amb les nostres credencials, accedim a la nostra bústia de notificacions, el fet d'accedir ja canvia l'estat de la notificació. Enòtum passa a visualitzada. Ja us podeu imaginar que hi haurà una dada, hi haurà una evidència on es veurà aquest estat de visualitzada. Està dipositada i visualitzada vol dir que el ciutadà, el destinatari ha accedit a la seva carpeta. Que accedeixi a la seva carpeta no vol dir que vegi la notificació. És com un correu electrònic. Nosaltres podem accedir a l'Outlook, ho mirem tot, veiem l'assumpte, no?, dels correus electrònics i a vegades hi ha molta palla, no? Hi ha molta, i tot això i ho esborrem sense accedir-hi. Però Enòtum detecta que has accedit. Per tant, aquella notificació que tu veus per fora, veus l'assumpte, ja veurem com, veus per fora, però no hi accedeixes, té un estat de visualitzada, perquè ja ho interpreta Enòtum, no? Què fa en aquest cas Enòtum? A més de canviar aquest estat, genera un segell de temps. Què vol dir? Genera una evidència de quan tu hi has accedit a la teva bústia de notificacions. Un cop hi has accedit, què pot passar? Tu practiquis la notificació. Practicar què vol dir? Bueno, senzillament, amb el teu cursor entraries a la notificació, accediries a la notificació i accedeixis automàticament. Aquí hi ha una modificació, els que heu utilitzat Enòtum, el sistema de notificacions, l'any passat, quan tu accedies a una notificació, et permetia acceptar-la explícitament o rebutjar-la explícitament. Ara això no ho permet. És a dir, ara en aquests moments, quan tu accedeixes a la notificació, acceptes i accedeixes a la notificació. És a dir, no hi ha l'estat, podríem dir que hi havia... Bueno, i no tu internament encara el conserva aquest estat, però nosaltres no el podem executar. No hi ha l'estat de rebuig explícit. Practiquem la notificació, podríem dir que l'acceptem. I què fa, no tu? Bueno, ja us ho podeu imaginar, generarà un segell de temps, el segell de temps sempre hi és, perquè t'ha de dir en quin moment es practica la notificació, per comptar els terminis. No? Es genera un document signat electrònicament per l'interessat, això ja veurem què és, això són les justificacions, les evidències que en parlem a vegades de Enòtum, i finalment, bueno, això passa amb tot, s'efectua la notificació i es continua la tramitació. I l'últim estat, el darrer estat finalista, és rebutjada sense acció. Aquí és un cas curiós, no? Entrem a la bústia de notificacions,
veiem la notificació, veiem allà la línia que hi ha diverses notificacions, que, però no hi accedim, sortim a la bústia. És com si entréssim al correu electrònic, no veiéssim cap missatge i sortíssim del correu electrònic. No. Passen els 10 dies i es rebutja automàticament aquesta notificació. A l'Estat passa a ser rebuig. De fet, aquest cas, rebutjada sense acció i rebutjada sense accés, efectes pràctics és el mateix. Han passat els 10 dies, 10 dies barra 5 dies barra 90 dies, com estigui definit aquest procediment administratiu, aquesta notificació. Però en tot cas són estats de rebutjada. Per tant, els estats, resumint, els estats de notificació són un estat inicial que és dipositada i uns estats finalistes que serien o practicada o rebutjada, que pot ser ja sense accés o sense acció, no? I un estat intermedi que és que accedim, que és visualitzada. Més coses. La segona part d'allò que us deia, no? Les característiques bàsiques, funcionalitats del servei. Primer, Enotum és un sistema de notificacions electròniques del Consorci AOC. Això és important també dir-vos-ho. No és una eina feta a toc per la Generalitat de Catalunya. Tenim altres eines com Ecòpia o Digitalització que són pròpies de la Generalitat. Les han fet amb el FETITI, no? Enotum és del Consorci. Això és important dir-ho en el sentit de que, igual que ho utilitza la Generalitat de Catalunya, Enotum també ho estan utilitzant els ajuntaments de Catalunya, és a dir, el sector públic, tant de la Generalitat com de tothom. I això vol dir que a la bústia, d'alguna forma, també podreu visualitzar notificacions d'altres ens. Per tant, és la mateixa eina. Enotum es consumeix de dues formes. Això també és comú a molts mòduls comuns, no? Tu pots consumir, quan dic consumir Enotum, és fer les notificacions electròniques, parlem amb aquest argot de consumir. Per integració de sistemes d'informació, que és el que volem sempre nosaltres, no? Que tots els mòduls s'integrin amb els sistemes d'informació, o de forma manual, que és el que us explicaré avui, que és el que veurem. Integració amb un sistema d'informació, què vol dir? Que el sistema d'informació que tingueu al vostre departament, a la vostra unitat, si jo m'imagino, no sé, m'invento, un sistema que pugueu tindre de sancionadors, perquè no sé, ho desconec, Doncs en aquest sistema pot haver-hi tramitareu el procediment dintre aquest sistema d'informació i hi haurà algun momentet que haureu de notificar una resolució i el vostre sistema, el vostre programa, entre cometes, hi haurà una tecla que dirà notificar. Doncs clicareu allà a notificar què està fent el sistema. Es connecta amb Enotum. Per darrere hi ha un web service, hi ha una connexió, s'integra Enotum a aquest sistema. Vosaltres no entreu les dades. El sistema ja automàticament o les recollirà d'on sigui. Això depèn de cada sistema d'informació, no? De forma manual, què vol dir? De forma manual, vol dir, òbviament que no està integrat en un sistema d'informació, vol dir que vosaltres genereu vosaltres directament la notificació. Ja us ho podeu imaginar, que necessitareu un formulari, entrar les dades manualment. De fet, de forma manual també està integrat en un sistema d'informació, que és el portal d'administració electrònica. És la que darrere hi ha la PICA, no? La plataforma de col·laboració administrativa. Però bueno, nosaltres ho interpretem atès que entrem les dades manualment, que és un sistema manual, però de fet també és una integració, Portals d'accés al servei. El servei hi accedeix tant al treballador públic que genera la notificació, per tant, hi accedeix a través del portal d'administració electrònica, o bé la ciutadania. Ja ho veurem després, Entrem a Gencat Tràmits, accés a les notificacions. Jo com a destinatari, com a ciutadà, accediré també al servei de notificacions electròniques. Un, servidor públic per generar la notificació, el destinatari, el ciutadà, per veure la notificació. Formes d'accés a una notificació. És a dir, aquí ja pensem com un destinatari. Jo em poso ara el barret del ciutadà que rep una notificació, tinc diverses maneres d'accedir. Tinc diverses, podríem dir, credencials d'accés a la notificació, que dependrà de com definim... Música de fons, fantàstic. De com accedim a la notificació. En aquests moments tenim tres que serien... Això hem de fer com al teatre, apagueu els mòbils abans d'entrar, no? Contrasenya, tenim tres formes d'accés, la contrasenya d'un sol ús, l'IDCAT mòbil i el certificat digital. Aquestes credencials d'accés podríem dir que van de menys seguretat a més seguretat, no? Ja us podeu imaginar que si us autentiqueu en el sistema amb un certificat digital, teniu el màxim nivell de seguretat d'accedir a aquesta notificació, no? La contrasenya d'un sol ús és el nivell més baix d'accés, no? de seguretat. Si heu de notificar quelcom, m'imagino jo, quelcom amb dades confidencials, dades mèdiques, una persona, no sé, m'ho invento, amb dades que realment voleu garantir que la persona que està accedint a aquesta notificació voleu al nivell màxim de seguretat, probablement quan genereu la notificació, ja ho veurem,
indicareu que només es pot accedir amb certificat digital. La immensa majoria de notificacions s'estan generant amb contrasenya d'un sol ús, que és la típica contrasenya dels bancs, no? Que us retorna un codi, entreu el DNI, entreu un mòbil i us retorna en aquest mòbil un codi, bueno, ja ho veurem. I l'IDCAP mòbil està intermig, no? És un sistema intermig que requereix, bueno, suposo ja no és el moment d'explicar-ho, però requereix d'una... és un sistema d'usuari i contrasenya, però requereix d'un registre previ presencial amb certificat digital. Per tant, està entremís. No? Més coses. Temps de conservació de les notificacions. 2 anys. Aquí us he de dir el que diem moltes vegades amb els mòduls comuns. Enotum no és un repositori, no és un arxiu documental. És a dir, quan se genera una notificació, el que s'ha de fer és, quan tenim constància de que s'ha acceptat, quan tenim els justificants, és agafar aquests justificants, aquestes evidències, on se les baixa i se les introdueix en el seu sistema de gestió documental. Però Enotum no és el repositori. De moment són 2 anys. Jo m'imagino que aquesta de 2 anys, us he dit abans que Enotum és el consorci, hem de fer moltes notificacions, ara tot és en electrònic, estem obligats a fer notificacions, ja us podeu imaginar que les notificacions, els consums es dispararan i m'imagino que el consorci tard o d'hora dirà que 2 anys no les conserva. Per tant, és un tema fins i tot a nivell pràctic, no? Però bueno, en tot cas, igual que ho dèiem l'any passat, ho continuem dient aquest any, 2 anys és el temps de conservació. Límits dels documents annexos. En Enotum ja veurem que quan generem una notificació introduïm unes dades i annexem uns documents. La limitació que posa Enotum són 5 documents a annexar i cada document ha de tindre 3 megas. Per tant, en total serien 15 megas. Comunicacions associades a Enotum. Bueno, hi ha una notificació, ja ho hem dit. Abans us deia que quan a l'estat de dipositada, en aquell moment es generen 2 comunicats, entre cometes, un correu electrònic i un SMS al mòbil. Això què vol dir? Que hem de tindre el correu electrònic i hem de tindre l'SMS del destinatari, si no, no ho podem enviar. No? Més coses. Justificants dels canvis d'estat de les evidències. Bueno, sapigueu que tant l'empleat públic com el destinatari de la notificació es pot descarregar les evidències de les notificacions. Ho deixo així, evidències, després entrarem en una evidència perquè veieu realment de què estic parlant. Això és el més important de la notificació, és tindre evidència nosaltres, no? És com el carter, no? que ens fa signar un document, allò és l'evidència que l'hem rebut. No? Doncs aquesta evidència en format electrònic és el que tenim a Enotum, que ja us ho ensenyaré. Evidències que estan signades. No hi entraré, això us ho llegiu perquè això fa mal de cap. Es posa un examen d'evidència del tipus, bueno, tot això. A grans trets, què estem dient aquí? Es generen uns documents en format XML signats, tant del dipòsit, de quan es diposita la notificació, com de quan es practica barra es rebutja. Són aquests 2 moments que genera una evidència. És a dir, tu pots entrar des que tens la notificació dipositada i ja tens una evidència. Quan es practica, tornes a tenir una altra evidència. I finalment hi ha una evidència, podríem dir, resum, que és un PDF, un document en format PDF, que integra com a annexes, els documents PDF poden tindre annexes, no? Dintre el propi PDF, doncs aquest PDF, no? A part d'explicar-te les dades bàsiques de la notificació, és a dir, el número de registre, el títol de la notificació, l'assumpte, etcètera, a part de tot això, està assignat pel Consorci i, a més, com a annexes, té la documentació annexa, ja ho veurem, és a dir, la documentació que s'ha enviat, i els XML d'evidències. Per tant, és un PDF una miqueta especial. Aquest és el document, que entenc jo, el document d'evidències que us heu de baixar un cop s'ha fet una notificació i incorporar l'expedient administratiu. I de característiques del servei, n'hi hauríem més, però jo acabo amb aquesta. Tipus de notificacions que podem fer. Enotum permet fins a 3 tipus de notificacions. La notificació individual, és a dir, genereu una notificació a una persona, a un destinatari concret, i podríem dir notificacions en grup. No? I aquí hi ha 2 tipus de notificacions. El que en diem compartida, això què vol dir? Això vol dir d'aquest grup enviem una notificació, bueno, una resolució, el que sigui, a una sèrie de persones i de forma que qualsevol d'aquestes persones, si entra la notificació, si l'accepta, si la practica, podríem dir, no? Amb el nou argot, si la practica, s'entén practicada per tot el grup. Això és la notificació compartida. Bueno, s'ha de veure jurídicament quin tipus de notificacions es poden fer d'aquesta forma, però bueno.
i genèrica. Bueno, la mateixa notificació la podem enviar individualment a diverses persones. En lloc d'enviar una, en lloc de fer 10 notificacions, en fas una i l'envies a 10 persones. I llavors cadascuna individualment la pot acceptar o rebutjar. Bé, ara faria allò que has fet tu abans. El vídeo, no, encara no tinc vídeo, eh? L'estem fent, eh? Farem un vídeo, eh? Segurament d'aquí uns mesos tot això m'estalviaré, tot el que ve ara, però com que no tinc vídeo ara us ho explicaré. Voleu d'escoltar a mi. No? Aquí què us volia dir? Ara crearem, després jo si tinc, va, suposo que anem bé de temps, jo entraré, entraré al programari i us ensenyaré com es fa, però més fàcil, més, i penso també per vosaltres, més útil, i també així evitem l'efecte demo, no? Anar-vos passant les pantalles bàsiques de les notificacions. Com crear una notificació, veurem com consultar una notificació, ara estic com a servidor públic i després ja veureu com a ciutadà com puc accedir a la notificació que veig. Crear notificacions. A veure, això m'imagino que bastants de vosaltres ja ho coneixeu, no? És el portal d'administració electrònica. Abans us deia que la notificació... Adéu, Juliana. Abans us deia que la notificació estava integrada amb la PICA, amb el portal d'administració electrònica, és això. Per accedir aquí tots hi podeu accedir, és a dir, qualsevol funcionari o treballador públic amb les seves credencials de GICAR accedeix al PAE, al portal d'administració electrònica. El que veieu és en funció de les autoritzacions que tingueu. És a dir, el servei de notificacions electròniques no és un servei que tothom pugui utilitzar, és un servei que s'ha d'autoritzar. És a dir, els òrgans que emeten notificacions ens han de demanar autorització a la PAE i nosaltres, bueno, i en l'oficina tècnica de la PICA, configurem el servei. I després, la gent dels departaments que gestiona aquesta autorització decideix quines persones, bueno, creen uns grups, bueno, no hi entrarem, creen uns grups d'usuaris de notificacions que poden notificar. Si vosaltres sou els afortunats que esteu en un d'aquests grups, doncs si entreu al portal d'administració electrònica us trobareu amb això. Aquí, suposo que no es veu, no? No sé si ho veieu. Bueno, m'heu de creure, doncs. Aquí, ni que no ho veieu, posa mòduls comuns. Aquí posa mòduls comuns. Aquí, si desplegueu aquest menú, bueno, al costat també us ho puc dir, eh? Posa interoperabilitat. Aquí això en funció de les autoritzacions que tingueu, veureu més o menys, no? Suposant que ho teniu autoritzat tot, entraríeu a mòduls comuns, notificacions, com que són molt importants, és el primer mòdul comú. Aquí n'hi ha d'altres, eh? Hi ha la digitalització, la còpia autèntica, etc. No? També en el cas de notificacions hi ha uns accessos ràpids, com que és un mòdul que s'usa per no anar diguem, en el menú i tal, ja hi ha un accés ràpid de crear notificacions, que ho tindríeu aquí. No? Suposant que ho tinguem això, entraríem a les notificacions, no? A crear notificacions. Eh? Aquí entrem en el mòdul comú de notificacions. Què teniu aquí? Les opcions de crear notificació i consultar notificació. La notificació, com us deia, va en contra d'una autorització, en contra d'un òrgan. I en aquest cas, puc emetre notificacions des de... Bueno, aquí posa el Departament de Governació. Millor si no ho veieu, teòricament és Polítiques Digitals i... i una direcció general. Per crear una notificació es fa a través d'un formulari. Llavors, jo accediré ara al formulari de notificacions. En funció de l'òrgan, aquest formulari m'emetrà una notificació d'aquest òrgan, si accedeix una a la primera, o d'aquest altre òrgan. Generalment, tots vosaltres només tindreu un òrgan. Suposo que serà el departament. Si esteu al Departament d'Exteriors, aquí us sortirà el formulari, posarà òrgan Departament d'Exteriors. Hi ha direccions generals que també tenen autoritzacions per emetre notificacions, la pròpia direcció general, que és com aquest cas, no? Aquí surt un departament i surt una direcció general. Jo accediré al formulari i veieu això. Bueno, veieu més coses, jo he fet una fotografia del que, si us mireu en paper, no? Ho veureu més clar. Aquí us surten tots els camps, és el formulari de la notificació. Aquí entrareu totes les dades de les notificacions. Sembla que hi hagi moltes dades, de fet les dades obligatòries són poques. Moltes d'aquestes dades, ara ho explicarem, després hi entrarem en més detall, estan preconfigurades amb l'autorització i no cal entrar-les. Eh? Les dades obligatòries s'acostuma a posar un asterisc vermell i vol dir que són les dades que sí o sí has d'emplenar. Quines? Bueno, ara entrarem. Eh? Tenim diversos blocs. Les dades de la òbviament, a una notificació heu d'entrar les dades de la notificació, el títol, l'assumpte, etc. Òbviament heu d'entrar el destinatari de la notificació i finalment heu d'entrar
la documentació que s'adjunta a la notificació. L'altre ja veureu que és accessori. Es pot entrar o no es pot entrar, però bueno. Fent un zoom de cada bloc, farem un zoom d'aquest bloc, de les dades de notificació, d'aquest, d'això que no es veu, i us explicaré per què no es veu, dels destinataris i de les dades de la documentació annexa. El primer bloc és aquest. Aquí què heu d'entrar? Bueno, obligatòriament la referència de la notificació, el títol de la notificació, el text. Aquest text és important perquè ja veurem després que és un text que es visualitza en un document que diem l'evidència del dipòsit de la notificació, que és un document que després podeu utilitzar com a ofici de notificació, en el cas de notificacions postals. Per tant, és important que aquí indiqueu realment el que esteu notificant. És a dir, us comuniquem que heu rebut una subvenció, bla, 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 doncs ho posaríeu aquí, no? Més coses, la referència al títol. El títol també us ho podeu imaginar, és com el correu electrònic, és quan entreu com a ciutadà a la bústia de notificacions, és el títol que veureu. És com un correu electrònic, no? Això aprofito dir-vos que per temes de protecció de dades, vigileu quin títol hi poseu, perquè clar, és el primer que veureu, però també el funcionari, el grup de funcionaris veurà aquest títol, no? I veurà realment, pot ser molt identificador el títol del que indica la notificació electrònica. Després quan hi entrem també veurem això. Més dades, hi ha aquesta casella d'accessible sense certificat digital. I abans us deia que les notificacions, les formes d'accés, és bàsicament dues, contrasenya, que seria la contrasenya d'un sol ús i de cap mòbil, i certificat digital. Per defecte, nosaltres tenim marcat, preconfigurat, aquesta casella de verificació està marcada, que vol dir que aquesta notificació és accessible amb contrasenya d'un sol ús i a mi de cap mòbil. Si vosaltres dieu que estem notificant quelcom realment important, no? o amb dades confidencials, l'aconsellable és desmarcar aquesta casella. Més coses, el portal d'accés, bueno, això ve a indicar si la notificació és per una empresa, seria a través de l'empresa o GenCat Tràmits. No? Dies d'expiració, això són els 10 dies. No cal que entreu res, ja està preconfigurat. O sigui, si no entreu res, no és obligatori. Que no sigui obligatori no vol dir que no estigui informat al camp. Vol dir que, per defecte, Enotum agafa 10 dies. 10 dies o els 90 dies que us deia abans si es fa una notificació postal paral·lela a una notificació electrònica. Per això ho fa automàticament Enotum. Idioma, bueno, els que parlem aquí i també hi ha l'anglès. L'anglès es va posar, l'any passat no hi era, es va posar ara. Es pot fer en anglès. I aquí és una casella de verificació que també es va afegir a la darrera versió d'Enotum, que és on t'indiquem si la notificació també s'envia a postal. És a dir, si tu estàs notificant a una persona que no és obligat a comunicar-se electrònicament amb l'administració, si no és aquells grups, no? No és una persona jurídica, no és un enginyer, no sé què, un col·legiat, etc. No és... doncs li has d'enviar igualment la notificació electrònica, però li has d'enviar també en paper. Llavors, tu hauries d'indicar aquí que aquesta notificació l'estàs enviant en forma de paper. Això té conseqüències després. Primer, és una dada que es conserva. És una dada que es conserva. Però bueno, té altres conseqüències. Per exemple, una conseqüència que té és que el ciutadà, quan accedeixi a la seva carpeta i accedeixi a aquesta notificació, li sortirà un pop-up, li sortirà un missatge que detectarà que aquesta notificació s'ha enviat també de forma postal. I com que nosaltres preferentment volem que sigui tot en electrònic, li pregunta al ciutadà si vol canviar de canal. Si no ha marcat això, ja no li pregunta, perquè evidentment ja està en electrònic. Bueno, no sé si l'hauria de preguntar també, no? Però en tot cas no li pregunta. No li pregunta. Més coses. Bueno, aquí no hi entro en detall. Us ho deixo que us ho llegiu al document que no ho he imprès, que us ho pugueu mirar. Segon grup de dades. Dades expedients associats a la notificació. A veure, estem parlant de les notificacions manuals ara. A diferència de les que estan integrades en un sistema d'informació, que podem associar aquesta notificació a un procediment determinat, a un expedient administratiu, si la fem manual, és a dir, si la fem a través del portal d'administració electrònica, no sabem a quin expedient, està deslligat de l'expedient administratiu. Si ens interessa realment, això és pel servidor públic, pel funcionari, si ens interessa dir aquesta notificació està associada a aquell expedient administratiu, ho indiquem aquí. Això no és una dada pel ciutadà, en tot cas, és dada també pel ciutadà, però sobretot jo crec que és dada per la pròpia administració per gestionar aquesta notificació. No, no és obligatori, no són dades obligatòries. Més coses. Més dades no obligatòries. No? Aquestes dades són les dades de comunicació i les dades de registre.
Sí, les dades de registre, jo us estava dient, en l'estat de dipositar de la notificació, el primer que fa, abans de dipositar la notificació, és registrar la notificació. Pues, òbviament, Enotum, que fa? Se'n va a Cercat, que és el registre electrònic de la Generalitat, i demana un número de registre. I Cercat s'ha d'identificar, no? Li has de dir, pues mira, jo vinc d'aquesta oficina de registre, aquesta notificació, amb aquesta identificació. Això està preconfigurat, és a dir, quan els vostres departaments han demanat l'autorització de la notificació, han hagut de posar-se en contacte amb la gent de Cercat i dir, us enviarem notificacions amb aquestes dades de registre. Per tant, no s'ha de tocar res. Tampoc. Aquestes són les dades que us deia a la pantalla inicial on es veia tot que estaven amagades. És a dir, no hi ha el desplegable, heu de clicar i llavors es desplega en el formulari. Està amagat perquè precisament el millor és no entrar-hi. No? I més dades de comunicació. Aquí és on teniu les dades que s'enviarien al mòbil del ciutadà i en el correu electrònic, els missatges. Hi ha uns missatges preconfigurats que jo crec que serveixen per qualsevol notificació, que identifiquen bàsicament, i a més són missatges, si em permeteu, molt pensats. Estan, en cas de l'SMS, està en compte, no sé, són 100 i pico, 160 caràcters, l'SMS, no són 161, si fiqueu, per tant, han de ser aquests. La informació en 160 caràcters no és molta, per tant, hem pensat molt bé la màxima informació que podíem donar en aquest espai reduït. Per tant, l'aconsellable és agafar el que ja està preconfigurat. I en el cas del correu electrònic, igual, donem més dades, però donem dades força importants. Dades que identifiquen la notificació. Dades que quan el ciutadà rep aquesta notificació en el seu correu electrònic, d'entrada sabrà com li donem pistes de com s'ha d'identificar, com s'ha d'autenticar per entrar a la seva bústia. Per tant, millor no tocar-ho. Més dades que tenim aquí. Dades d'avís, dies d'avís. Això és un camp. És a dir, Enotum, quan diposita la notificació, us he dit que envia un missatge al mòbil i un missatge al correu electrònic, si els tenim. Al cap de 5 dies, Enotum torna a enviar un missatge de recordatori. Bé, òbviament, si has accedit abans, el missatge no hi és. No, o sigui, no t'enviarà un missatge quan has accedit. No? Però si no has accedit, t'envia un altre missatge, un recordatori. Bueno, Enotum et permet anar afegint dies. Si vols ser pesat, no? 10 dies, doncs... Els últims 5 dies cada dia li enviaré un missatge. Ho pots posar. Ho pots posar. Crec que no és recomanable, però bueno, en tot cas es pot posar. Més coses. Bueno, això seria la plantilla de formulari. Això ho passem. Destinataris de la notificació. La notificació electrònica es pot enviar, ja veureu, s'envia un NIF o una persona jurídica o una persona física. I les dades que es demanen, bueno, aquí està desplegat el formulari que us sortiria. Les dades que us demanen doncs, és el document d'identificació, que pot ser un NIF, o pot ser bueno, o el DNI, el NIE, el passaport, obligatori, nom i primer cognom. I de fet, ni que no ho posi aquí, si és un obligat, també és obligat, si és un obligat a comunicar-se electrònicament, també ens obligaria a posar un correu electrònic o un mòbil, un dels dos. Abans l'any passat, obligava el correu electrònic, sí o sí. En aquests moments no, o és el correu electrònic o és el mòbil. Si fos una empresa, bueno, allà on diem nom, doncs direm raó social. L'empresa té una particularitat que permet, no és obligatori, a més de posar les dades de l'empresa, el BAT, el CIF de l'empresa, i la raó social, també el correu electrònic mòbil, es pot introduir una persona vinculada. Això no entra en temes jurídics, no és un representant jurídic, senzillament és una persona vinculada, és una persona que nosaltres enviem la notificació a aquesta empresa i també el NIF d'aquesta persona. Aquesta persona ho rebrà. Ja entrarem, aquí he introduït les dades d'un destinatari. Com us deia abans, es poden introduir diversos destinataris, es poden crear grups, bueno, això no, ara no m'hi posaré, però bueno, en tot cas que us quedin les dades principals per identificar els destinataris són aquestes. Més coses. I finalment, per acabem la notificació anexant els documents de la notificació, els arxius de la notificació. Aquí, amb la darrera modificació, vam separar el que era el document de resolució, que no necessàriament suposo ha de ser una resolució, però en tot cas Enotum ho tenim batejat, que ha d'haver-hi obligatòriament un document batejat com a resolució. I després, opcionalment, pots afegir, dèiem que hi havia 5 documents en total, i ja n'hem afegit un, que és la resolució, 4 documents quedaran, amb aquelles limitacions que us deia abans, de 3 megas per cada document, 15 megas en total. Us ho explico aquí. Adjuntem els documents, obligatòriament el de tipus resolució, que és aquest,
opcionalment, fins a 4 documents i els 3 megas. Tirem enrere. Un cop hem emplenat tot això, ja tenim la notificació feta. Ja veureu que és molt ràpid. Bueno, són 4 camps de formulari, s'envia la notificació, clicaríeu aquí i enviaríeu la notificació. El que fa Enotum, aquí jo dic el que fa Enotum, jo més aviat diria que fa el portal d'administració electrònica, és enviar aquestes dades a Enotum. Us ho dic perquè surt un missatge quan feu aquesta operació, que l'hem canviat, crec que ara el missatge és més clarificador, que ve a dir que l'operació s'ha realitzat amb èxit. Si ha anat bé, si no ha anat bé ja et diu l'error i tal, no? Però si ha anat bé l'operació s'ha realitzat amb èxit, que vol dir que ha traspassat aquestes dades a l'Enotum del Consorci AOC. Llavors AOC anirà a dipositar la notificació, a registrar, etc. Per què us dic això? Perquè ni que surti aquest missatge, realment per saber que la notificació s'ha dipositat i per tant s'ha generat un cercat, un registre de sortida, etc., heu d'anar a consultar la notificació. Aquest missatge us diu que el portal d'administració electrònica ha fet la seva feina bé. És com un relleu, no? Ha passat les dades al segon rellevista, que és Enotum. Ho ha agafat i ja és responsabilitat d'Enotum que hagi anat bé. Enotum ho ha de dipositar, allò que us deia, el primer estat. Per saber si està dipositat, haurem d'anar a consultar-ho, que és el que mirarem ara. L'enviament, això és un detall, que no hi entraré gaire. L'enviament pot ser síncron o síncron, o asíncron. Síncron vol dir que automàticament Enotum agafa aquesta notificació. I, no? Asíncron vol dir que hi ha un estat intermedi. No? I, òbviament, quan és asíncron la notificació? És asíncron en funció del pes dels documents que esteu adjuntant. Si el global del pes supera els 1,5 megas, és asíncron la notificació. Això a vegades canvien els missatges, etc., en funció d'això, però bueno. Consultar la notificació, és a dir, ens ha sortit el missatge que tot ha anat bé, però realment, per saber si ha anat bé, hem d'anar a consultar la notificació, hem d'anar a veure l'estat de la notificació. És la segona opció que tindríem al portal d'administració electrònica. Aquí hi havia l'opció de crear notificacions, aquí hi ha l'opció de consultar de notificacions. Per consultar una notificació, què ens surt? Ens surt un altre formulari amb tot de camps de cerca. Doncs entraríeu a aquests camps i us sortirien totes les notificacions, un llistat de notificacions amb les característiques que hagueu introduït vosaltres. No? Aquí igual, aquest formulari en surt, prèviament hauré seleccionat el formulari de notificacions, de consulta de notificacions, perquè em va cercar les notificacions d'aquest òrgan, de l'òrgan sobte contra l'autorització que estic actuant. No? I em sortirà bàsicament això, em surt un llistat, això és un llistat de notificacions. Aquí posa tot de prova, és el meu llistat, com que faig tantes proves, doncs sempre poso el mateix títol. I aquí, bàsicament, bueno, teniu l'estat de la notificació, si us hi fixeu, les evidències, aquí teniu tot el conjunt d'evidències. Si us hi fixeu, per exemple, aquí tenim una notificació, aquesta segona, que s'ha dipositat, em poso l'estat dipositada, dona la data, però no hem fet res. És a dir, aquesta notificació encara no està ni tan sols rebutjada. Veieu aquí que hi ha justificants, aquí no hi ha res. Vol dir, encara no s'ha generat l'estat, perquè encara no han passat els 10 dies. La tinc dipositada, és a dir, jo com a funcionari entraria aquí, veuria la notificació i diria, bueno, l'estat és dipositada, punt. Totes aquestes altres que hi ha justificant, si us hi fixeu, o estan rebutjades o estan acceptades. Acceptades seria practicada. Hi ha una altra evidència, que és aquesta, que és allò que us deia l'evidència del dipòsit de la notificació. És un document que se genera un cop la notificació està dipositada i que indica una sèrie de dades, entre elles el registre de la notificació, i està pensada per agafar aquest document i fer la notificació postal. És com si fos una... perquè coincideixi tant el registre de la notificació electrònica com el registre de la notificació postal. I el detall de la notificació, després hi entrarem. Jo he entrat al detall d'una notificació, veureu això. Això són un resum de totes les dades que hem entrat a la notificació. I aquí teniu tota la documentació de la notificació. Els documents adjunts, etc., l'evidència del dipòsit i els justificants. Jo us he obert aquí, això és una imatge de l'evidència del dipòsit. Això és allò que us deia que podeu adjuntar com a ofici de notificació postal. Per això us deia el detall és aquell camp que quan estàvem creant una notificació us deia utilitzeu aquest camp per indicar realment el que esteu notificant, pensant en aquest ofici de notificació. Més coses, documentació funcional, això. Ara ens canviem de barret, és a dir, hem creat una notificació, aquesta notificació l'hem consultat, hem vist que realment està dipositada. Ara som el ciutadà,
com a ciutadà, què hem de fer? Com accedim a la notificació? I ja us ho estava dient, quan es diposita una notificació es genera automàticament dos missatges, un SMS en el vostre mòbil i un correu electrònic. El correu electrònic us dona una sèrie de dades que us identifiquen com accedir a la notificació. Per exemple, les dades d'accés, diu accessible en contrasenya. Pues, aquest no seria accessible en contrasenya, vol dir que només hi podríeu accedir en certificat digital. Si fos accessible en contrasenya d'un sol ús, us indicaria que també us indica una sèrie de dades, el correu electrònic i el mòbil, si estigués aquí, està anonimitzat, però us dona les dades del mòbil i del correu electrònic perquè són les dades que també us demanaran les credencials d'accés. I, òbviament, tu pots enviar un destinatari amb un mòbil determinat, però aquest destinatari pot tindre, jo ho rebo i pot tindre més d'un mòbil. Llavors, com hi accedeixo? M'està informant de quin mòbil s'ha utilitzat per fer aquesta notificació. Accés. Bueno, entraríem en GenCat Tràmits o el canal empresa. Ja veureu que si entreu en GenCat Tràmits, l'accés a les notificacions electròniques, hi ha un accés directe ja, que teniu aquí baix, però com que és un dels tràmits més buscats, també ho trobareu aquí. Ja. El segon és les notificacions electròniques. Clicaríeu aquí. Aquí veieu, la gent d'Atenció Ciutadana ha fet, ha fet una pàgina específica de notificacions amb tot d'informació per l'usuari, pel destinatari. Això, si em permeteu, és per evitar feina als òrgans, que no truqui el ciutadà, com hi ha d'accedir i tal, doncs aquí ja té tota la informació. Si us fixeu tant com s'accedeixen les notificacions, hi ha dades tècniques. Tenim el drama dels navegadors, no? Si la versió no sé què de l'Internet Explorer, la versió a vegades, bueno, doncs aquí us està indicant, o es pretén indicar, a partir de quines versions dels diferents navegadors funcionen les notificacions. Ho tindríeu aquí. Requisits tècnics del programari, etc. I hi ha el botonet d'accés directe a les notificacions. Accederíem a les notificacions, bueno, sortiria aquesta pantalleta, clicaríem aquí i ja veurem. Ara es demanarà les credencials d'accés. El que està fent, quan accedim aquí, ens n'anem al consorci. És a dir, en aquests moments nosaltres estem visualitzant, l'any passat no ho fèiem així, per tant, és quelcom nou d'aquest any. Estem utilitzant el que diem la marca blanca del Consorci AOC. Per tant, ni que estiguem a GenCat Tràmits, aquí se'n va cap al Consorci, que està customitzat també per la Generalitat. Això ho veiem com si fos la Generalitat. Però, de fet, estem anant al Consorci. Hi ha altres formes, bueno, aquesta botonera ho trobareu a altres llocs, no hi entraré. No és que us surtin tres, és les diferents versions que... Accederíeu al sistema vàlid. No sé si us sona el tema vàlid, és l'intermediari d'autenticació d'identificació del Consorci AOC. Us dona les opcions per accedir a la notificació. La primera opció que teniu, que és aquesta, és la que us deia la contrasenya d'un sol ús. Aquí ja ho veureu, entreu al vostre NIF i entraríeu o bé al mòbil o bé al correu electrònic. Clicaríeu i tindríeu en el mòbil o el correu electrònic un codi, em sembla que són 6 dígits, que crec que us donen mitja hora, 30 minuts, per accedir a la notificació. Entraríeu aquest codi i ens quedeu. També hi podeu accedir a cap mòbil o al certificat digital. Aquí és, bueno, és per ensenyar-vos que podeu agafar el BAT si és una empresa. Quan és una empresa, us demana, opcionalment, si ho heu introduït, us recordeu que dèiem, quan el destinatari és una empresa, podeu introduir una persona vinculada. Pues entraríeu aquí, les dades de la persona vinculada. Aquí, el NIF de la persona vinculada. Més o menys us ho explico aquí. Què ha de fer el destinatari? Introduir l'identificador, pot ser NIF, NIF, passaport, etc. I el mòbil o bé un correu electrònic. El que us deia, en cas d'empresa, si és una persona vinculada, una persona jurídica, es pot introduir el NIF de la persona física vinculada. Us retorna al sistema, ja ho veurem, una contrasenya, teniu, no sé, si us ho posa aquí, no us ho posa. Crec que teniu 30 minuts per accedir a aquestes dades. Entraríeu això al codi, verificaríeu i accediríeu, ara entraríeu a la bústia, a la carpeta vostra de notificacions. Què és aquesta? La imatge que hi ha ara de la bústia de notificacions és aquesta. Bueno, ja ho veieu, és similar a un correu electrònic. No? Aquí teniu tota la llista de notificacions que heu rebut. Particularitats. Aquí teniu tota una sèrie de filtres. És a dir, si en tinguéssim moltes notificacions, per cercar notificacions, bueno, hi ha unes cerques, podríem dir, predefinides. No? Aquí teniu qualsevol, o sigui, les no llegides, no? Les que estan en tràmit, les practicades. Ho podeu ficar, podeu cercar per data de disposició, quan s'ha dipositat la notificació. Per l'entitat, és a dir, si us ve una notificació de l'ACA, està aquí l'ACA. Aquí hi ha tots els òrgans que estan emetent notificacions de la Generalitat. Doncs podríeu, no?, filtrar per l'òrgan. Podríeu filtrar pel tipus d'accés. És a dir, només vull veure les notificacions que només puc accedir amb certificat digital. Podríeu indicar aquí.
I després, bueno, us dona les adreces que té Notum emmagatzemades d'aquest usuari, les adreces de correu electrònic. És una informació addicional que també us dona. Més coses. Què vol dir que, si us hi fixeu, en aquestes notificacions, ho veureu en els papers, no? En la presentació, algunes notificacions tenen un candau, no? Això vol dir que són notificacions que no hi podeu accedir amb les credencials que heu accedit en aquesta bústia. Imagineu-vos que hem accedit amb contrasenya d'un sol ús. Doncs totes aquestes que estan marcades amb aquesta icona, amb aquesta figureta, no hi podeu accedir. Les visualitzeu. De fet, aquells estats que hi havia, no? Visualitzar, no? Doncs les veuríeu, però no hi podríeu accedir. Perquè probablement l'emissor de la notificació ha dit que aquesta notificació només es pot accedir amb certificat digital. Doncs no hi podríeu accedir. Per això està indicat. Més coses. Dir-vos, clico a la notificació, us sortirà una pantalleta, ja ho veurem després, on us diu teniu 10 dies, notificació, accediu a la notificació, surt un missatge, i el que veurà el ciutadà és això. El ciutadà veu, bueno, tota la informació de la notificació, que aquí hi ha el text lliure, que us deia abans, aquí hi ha pos acte administratiu, bueno, aquí hi hauria la documentació, aquí pot haver-hi fins a 5, recordeu, de fins a 5 arxius que podeu annexar, i aquí hi ha el justificant de les evidències de la notificació. Tipus d'enviament, per exemple, en aquest cas el mètode d'accés és amb contrasenya d'un sol ús, l'estat, bueno, en aquest cas és una notificació que ja vaig accedir en el seu moment, per tant estava acceptada, i la posada a disposició quan es va dipositar aquesta notificació també ens ho indica. Evidències del procés de notificació. Això seria aquest camp, el que us deia, no? El justificant PDF, que també us he dit abans, no? Doncs és això, si entreu, serà un PDF, serà un document que té una part, podríem dir dispositiva, no? On hi ha tota la informació de l'organisme, que sigui a la posta a disposició, quan es va accedir, quan es va acceptar. I aquí a l'esquerra, si aneu al PDF, trobareu, a part de que està signat, aquí es veu que està signat, és un document PDF signat pel segell d'òrgan del Consorci, si aneu als annexes, trobareu tots els annexes, que són tots els documents que s'han enviat amb la notificació, en aquest cas n'he enviat un, però si n'hi haguessin fins a 5 documents, no? Sortirien aquí, podríeu accedir. És a dir, és un PDF que dintre el PDF té aquests 5 documents. Més dos documents que són els XML d'evidències, que n'hi ha sempre dos, l'XML del dipòsit i l'XML de l'acceptació / rebuig. Per tant, això és el document, aquest PDF és el document que repeteixo, és el que us heu de baixar i incorporar al vostre expedient administratiu. Més coses. Bueno, això és una mostra de l'XML, no us ho recomano, no s'entén res, per tant, no. Però bueno, que sapigueu, això, de fet, això és l'evidència. O sigui, realment, electrònicament, per nosaltres, per la gent del CTT, no, dirien que això és l'evidència real de la notificació. Com que això no ho entén ni Déu, doncs realment hem d'anar al PDF, on això realment aquí entendrà. Això és un planxat de la notificació. De fet, aquestes dades que hi ha aquí s'han extret d'aquests XML d'evidències. Però repeteixo, realment les evidències de la notificació són els documents XML. Més coses. Bueno, aquí acabo. Aquí hi hauria la... Ara suposo que estem en temps, perquè quina hora és? Ara jo us proposo fer una notificació. Si no esteu molt cansats, veig que no, no? Sí, no? Doncs entraríem, faríem una notificació, entraríem al portal d'administració electrònica, generarem una notificació, i després entrarem com a ciutadà a consultar aquesta notificació. Jo ara m'autenticaré amb les meves credencials i entraré al portal d'administració electrònica, allò que us comentava. Es veu bé aquí? Sí, no? El que us estava dient abans, aquí
Jo estic autoritzat per fer notificacions, per tant, em sortirà el mòdul de notificacions. Aquí es veu millor, no? Ara, suposo, aquí més que la diapositiva. Doncs ja ho veieu, el que us deia, aquí tindríem interoperabilitat, mòduls comuns, coses, preguntes freqüents. Aprofito per dir-vos que tots aquests mòduls, tot això, sempre hi ha informació, hi ha els CALPs associats, sempre hi ha documentació funcional, ajudes, etc. per tot arreu. Aquí ho teniu aquí. Entraríem a... Podríem entrar també per aquí, Aquí crec que hi ha crear notificació, però bueno. Entraríem a notificacions electròniques, el mòdul de notificacions, les operacions, la primera seria crear una notificació. Ara aquí em sortirà els formularis que jo hi tinc accés. Això ho heu d'interpretar, com us deia abans, els òrgans que poden emetre notificacions, que jo estic autoritzat a emetre notificacions. Bueno, aquí n'hi ha uns quants, perquè estic interessat. Per exemple, jo ara generaré una notificació des de governació, polítiques digitals i no sé com es diu ara. Entraríem aquí i aquí no es veu tot, però és tot el formulari d'accés de generar una notificació. Aquí podríem fer, no sé, una notificació, si em permeteu, per copiar ja quelcom fet. És igual. Entraríem una referència de prova, podríem posar referència de prova. Sempre poso prova, o sigui que no... El títol, prova i jornada, jornada de juristes. I el text, bueno, us comuniquem que heu rebut, no? No. Rebut una subvenció, etc. No? Subvenció, etc. Podríeu ficar contra aquesta, no? Contra aquesta resolució. Abans teníem un altre camp que era el peu de... que posava en títol, el text i peu. El peu es va treure, perquè vam considerar que realment això no és un ofici de notificació, no està signat, o sigui, no és un document PDF signat, no deixa de ser un text lliure. Però bueno, en tot cas, sapigueu-ho. Us comentava abans que és accessible, la faré per defecte accessible sense certificat digital, perquè puguem accedir amb un correu electrònic, amb un mòbil. El portal d'accés, això no toco res, dades d'expedient, el que us deia abans, tampoc cal, no associaré aquesta notificació a cap expedient administratiu, però si ho volgués fer, aquí introduiré les dades de l'expedient administratiu. Dades de registre, no toco res, són aquells desplegables que no estan desplegats, que us deia, tot això està ja informat quan rebeu l'autorització del servei, no? Que són les dades de registre i les dades de comunicació, és a dir, què enviarem, no? A l'SMS i al correu electrònic. I destinataris, bueno, aquí introduïm una persona, per exemple, pot ser una persona física o una persona jurídica, si hi ha algun voluntari que em vulgui deixar el seu NIF o no. Algun voluntari? No? Sí? Rosa? Llana? Rosa, vols deixar-me el teu NIF? Jo dic, per aquí entrarem un destinatari. Digues? No ho pots dir fort, només hi ha 800 persones que t'escolten. No. Digues? Vine aquí. 38. És que no veig res. Tira un redit i torna-m'ho a dir, que si no, no... 38. Mireu si està bé. Vale, doncs, ficarem la Rosa. Sí, això no... Això per temes de protecció de dades, no sé si és gaire... No sé si... Jo crec, de totes formes, jo crec que els NIF de l'OPAE els deu conèixer tothom, o sigui que perquè sortirà totes les presentacions, o sigui que no crec que... Aquí introduir el nom, el cognom, correu electrònic. Rosa, el teu correu és M? RM, no? Gallego. Gallego. Gencat. 650, 51, 36, 68, està bé? Bueno,
I a tots, si teniu algun dubte, teniu el mòbil de la Rosa, per tant, podeu tots, podeu tots enviar a la Rosa... Sobre un 6. 50, 51, 36, 68. Sobre un 6. Ara està bé? Sí. Ho heu apuntat tots bé? Està, sí, ja està. Sí, vale, sí. D'acord, ja està. A veure, repassem, persona física, sí, Nif. Nif, tens Rosa Gallego. Rosa Gallego, sabíeu tots que és Rosa Gallego, eh? Sí, sí, sí. Correu electrònic, el mòbil. Encara no hi envies res, Rosa. O sigui, per tant, encara... Això són els whatsapps de... Bueno, no entraré. Ara fem... Incloure, no preocupis, ja només 850 persones que estàs mirant, no preocupis. Sí. Incloure destinatari, per tant, veieu, aquí ja teniu el destinatari. Jo aquí podria entrar més destinataris, és el que us comentava abans. Ara només ho farem amb un destinatari, crec que amb una persona que visualitzi. Si algú més em vol donar el seu NIF o el seu mòbil, cap problema, entraríem aquí. Sisplau, si m'envieu coses, només coses donar-se. Exacte. Aquí podria crear un grup, anar introduint gent, o podria crear diversos grups i a cada grup només una persona. Seria allò que us deia abans de la notificació compartida o notificació en grup. Aquí, document de resolució, jo triaré un fitxer, qualsevol fitxer, no és... Per exemple, me'n vaig... Sí, me'n vaig, per exemple, qualsevol cosa. Mira, farem, li notificarem a la Rosa la presentació d'avui. Mira, doncs passa'm el teu NIF i ja veuràs com ho fem. Si vols passar-me el NIF, no? Bueno, doncs entraria aquí les dades i inclouria. El mateix que he fet ara, el mateix que he fet ara, si faig jo això, ara entro les teves dades, no les entrarem, inclouré destinatari, m'ho posaran al mateix grup. Si m'ho posen al mateix grup, és la notificació compartida. És a dir, tots vosaltres en la vostra bústia rebreu aquesta notificació, però què vol dir? Que si tu hi accedeixes, la Rosa ja estarà practicada la notificació. Llavors el que has d'anar creant és grups. Veus això que posa aquí? Nou grup, jo genero un nou grup i serà el mateix. Sí, em sembla que he dit genèrica, no? Genèrica, l'han batejat així, genèrica. Efectes pràctics, un és compartida i l'altre és individual de cada persona. Més coses, silenci, sisplau. No us oblideu, silenci, que hi ha gent que ens està escoltant, no us oblideu d'incloure la resolució, incloure el fitxer. És típic anar a seleccionar el fitxer i no incloure'l, perquè ens pensem que és automàtic. No? Si inclou el fitxer, veus? Hi ha aquest fitxer. Aquí podríem adjuntar allò que us deia abans, fins a 4 documents addicionals. Vigileu allò que us deia dels 3 megas, hi ha aquestes limitacions funcionals. Bueno, digues. No. Bueno, tu pots enviar dintre el fitxer el que vols. Sí, tu m'estàs dient, sí, això és un tema de la... Sí. A veure, nosaltres en aquests moments, tingueu en compte, per això del pes, estem enviant arxius. Això té un problema, obvi, que us ho acabo de dir, no? 3 megas, 15 megas... S'està pensant, això és cert, s'està pensant i s'està analitzant, no enviar tant en fitxers, sinó enviar el que diem per referència, que seria el que tu dius. Digue-li CSV, una matrícula, el que sigui, que viatgés una referència i no hi havia fitxers al fitxer. De fet, si em permeteu un moment, des del CETIT hi ha tot un projecte aquest any. Si vols et passo. No, ja està. Des del CETIT hi ha tot un projecte de futur en el que s'està treballant amb un repositori digital. Aquest repositori s'inclou una sèrie de documents i la idea seria que en un futur, perquè el problema que tenim a les diferents plataformes és el problema de pes, no? Que aquests documents tenim els mitjans, però després els documents no passen. No? És com jo dic, si tenim una casa nostra i volem posar el sofà que passi pel passadís, no passa. No? Aquest és el problema de forma molt fàcil i molt gràfica. Aleshores, la solució que tindrem és que en comptes de viatjar els documents, viatgin per referències. I això és un projecte que s'està treballant i que ara el 2018 doncs, podem treballar conjuntament de la mà del CETIT. I us informarem puntualment de tots els avanços del projecte. Veieu, jo he fet una cosa que ara m'ho deien. Escolta, el PowerPoint pesa molt. I he annexat un PowerPoint de 5 megas. Per tant, no el puc annexar. Em donarà un error si l'envio. Per tant... Si us fixeu, aquest és el PowerPoint que estic annexant. Crec que és aquest, he ficat a l'NT. Formació jurista. Saps què he agafat aquest?
Per tant, de fet, però bueno, fem una cosa, clar, és per no tornar a entrar les dades. No l'has enviat encara? No l'he enviat, però bueno, es podria enviar. No, enviem un altre fitxer i ja està. Sí, però per treure'l s'ha de... Fem una cosa, ara veureu l'error que surt. En tot cas, ha de sortir un error que he enviat un fitxer amb masses dades. Si enviem... Per tant, no rebo res de moment. No, no rebo res encara. Per tant, ho sento, però no rebo res de moment. S'ha enviat, pot consultar. No ho he detectat perquè l'envia de forma síncrona, allò que us deia. Ara hauria d'anar a consultar la notificació i segurament és una notificació que no estarà dipositada. Enotum, de fet, l'ha enviat. L'està enviant, però no l'ha registrat. Si fos síncrona, ja hauria donat l'error immediatament. Per això us deia abans que quan envieu una notificació des del portal d'administració electrònica heu d'anar després a consultar la notificació. Aquesta notificació no es dipositarà. Haureu de veure, després anirem a consulta i veuríem la... Per tant, tornem a crear la notificació, ara anirem ràpid, anirem i agafarem... Ara te lo canto i anirà ràpid. Sí, sí, ara anem un momentet. O t'ho escric jo. Sí, no, bueno, sí, si vols. I per anar més ràpid. Sí, referència de prova. Hola, ja està, no? Sí, no, es comuniquem. Es comuniquem, etcètera. Diríem la persona física... Entre el teu DNI, entre tu. P mayúscula. Mira, igual te sortirà de dos, ja sortirà directament. Posa el mòbil, posa perquè veus. Sí, 50, 51, 36, 60. Vale. Incloure el destinatari. Triarem un fitxer que ocupi poc. Aquest ja ocupa poc, 14. 14, vale. Incloguem aquest fitxer. Digues. Sí. Vale, llavors pots preguntar. Pregunta. Si ets el centre de contractació, pots preguntar. Una pregunta. A veure, nosaltres hem intentat fer notificacions mitjançant la integració que hi ha del perfil del contractant amb l'Enotum. Bueno, nosaltres el que ens van explicar, per exemple, com a eina de contractació tens el perfil, el que és la plataforma de serveis de contractació, vale? La PCSP. Llavors, totes les plataformes fan ús de lo que és la plataforma Enotum, no? Per dir una cosa d'alguna manera, o sigui, tant si ho fas mitjançant la pica com si ho fas mitjançant el perfil, facis servir l'aplicació que sigui, l'eina que realment fa la notificació és l'Enotum. Sí, això és així, crec, oi? Vosaltres crec que us integreu directament amb Enotum. Així com jo estic a través de la pica... Però és una excepció, És una excepció. Dir, a veure, sempre s'ha d'anar el que és l'administració de la Generalitat, nosaltres la nostra relació sempre per consumir l'Enotum és mitjançant la pica, Això ha de ser així. En algun cas puntual, com és el de contractació, però en principi tots hem de pensar que quan volem consumir l'Enotum, que l'Enotum és un mòdul que ha construït el Consorci Administració Oberta de Catalunya, com que el podia haver construït el CETITI o qui fos, vull dir, per nosaltres és transparent. Aquest producte es consumeix mitjançant la pica i es consumeix sempre, com ens ha explicat molt bé el Francesc, o perquè la vostra aplicació, el vostre back office, la vostra eina de gestió s'integra mitjançant la pica amb l'Enotum, o si no tenim aquesta possibilitat, doncs aleshores hi ha una pantalla, no?, que és aquesta, que tenim aquí, que és el portal d'administració electrònica, que és un frontal que consumiu el producte. El que passa que, clar, a nivell de gestió documental i a nivell de gestió, clar, sí, és més diferent. La meva pregunta va per una altra banda. A veure, com que la eina és l'Enotum, que és una eina del Consorci AOC, nosaltres ens va donar el cas de que quan vam començar a notificar, igualment notificàvem una adjudicació i igualment la notificació surt cap a 15 destinataris diferents, 15 empreses que s'hagin presentat. Llavors, resulta que hi havia empreses que rebien l'SMS avisant de la posada a disposició, però després ja no rebien el correu electrònic. Hi havia algunes que rebien l'SMS més el correu, però quan intentaven accedir al correu no els hi deixava, vull dir, hi havia diferents casos. Al final es va començar a investigar una mica, a veure què passava, i el que ens van dir és que hi ha un problema, que això ho està tractant l'Araceli Roca, i jo no sé si això
us competeix a vosaltres o d'alguna manera s'ha de tractar, que és que, atès que l'eina és del Consorci AOC, la bústia que fa servir per donar sortida als correus és amb una... amb un domini AOC.cat, no? Em sembla que és. És que per això et dic que jo crec i que... I les eines de l'administració, o sigui, de la pròpia Generalitat, en el nostre cas pot ser CETITI, o en el cas, o sigui, és GENCAT.cat, o fins i tot la plataforma, que és plataforma de contractació, o sigui, simplement és el nom de la bústia que ho envia per al destinatari, surt un altre nom. Llavors, clar, què passa? Que hi ha empreses que quan els hi arriba un correu que realment ve amb el nom de que els identifica com a plataforma de contractació o com a Generalitat de Catalunya, però per una altra banda el seu sistema de seguretat comprova que allò surt d'una eina que la seva extensió és AOC.cat, el que fa és que ho rebutja. Clar. Si no els hi casa una cosa amb l'altra, al rebutjar-ho, doncs a molta gent se li va l'espam, molta gent no rep ni els avisos i per tant és un sistema que està molt bé però que nosaltres ens és... O sigui, garantia de que funciona ara per ara. Nosaltres, per exemple, hem parat les notificacions al CETITI perquè ens trobem amb que tu fas una notificació a 15 persones diferents i la reben dos i hi ha 13 que no. I és per un problema de la identificació de la bústia. Jo no sé si això us han passat nota o si realment s'està treballant. Bueno, jo t'explico. A veure, aquest tema de com consumiu vosaltres el producte, ja ho he dit que és un cas especial. Vale? Nosaltres, quan estem consumint via PICA, no tenim aquestes incidències. No conec el teu cas en concret ni ens han passat nota que jo sàpiga. Tu tens constància d'això, Francesc? No tenim constància. No, perquè nosaltres el que estem o vetllem per el consum de l'Enotum via PICA. Si no està la PICA pel mig, nosaltres no hi intervenim. És una relació directa amb el Consorci. És una relació com qualsevol altre ajuntament que estigui consumint l'Enotum. D'acord? Nosaltres el que estem fent servir a l'Enotum, sobretot, per exemple, la OGE, està notificant a milers d'empreses i no tenen aquesta casuística. Ho dic perquè si teniu un cas puntual com és aquest, en tot cas ho treballem a banda, però no és la casuística que tenim. És perquè tu consumeixes directament, o vosaltres consumiu directament l'Enotum, però no via PICA. Els consumim de diferent forma. Pel que estàs dient, hi ha un... Per entendre una mica el problema. Sí, sí, sí. Jo pel que m'estàs dient, hi ha una incidència amb l'integració que teniu vosaltres amb el Consorci. De la vostra integració. Heu de treballar amb el Consorci. Jo en tot cas és... Sí. Ja, però això l'heu treballat directament amb el Consorci. No, no, jo... Ja. Hi ha gent de tot tipus d'apartaments, però el que són contractacions, tots treballem amb el que és la plataforma de contractació, perquè doncs, És veure exactament què us passa i ja està. Bueno, escolta, ho dic perquè és un tema molt específic, no és, és un cas concret. Serà un tema d'integració del sistema vosaltres directament amb l'Enotum del Consorci. En tot cas, això t'hauries d'adreçar al Consorci i revisar tot el tema. Si us necessiteu a nosaltres, podem fer de mitjancers, però no és, o sigui, no intervé la PICA. Per tant, no seria... No, m'entens? Ara sou Generalitat i bueno, estarem en aquest punt, però sou una excepció, no és el canal habitual. Vale? Si hi ha alguna cosa més especial, en tot cas, ho dic per anar avançant. Vale? Us comento, per fi tenim una bona alegria i he rebut tant el correu electrònic, llàstima que no us ho pugui ensenyar, però qualsevol que ho vulgui veure, perquè no ho vegi, que no us enganyo, diu benvolgut, benvolguda. Us comuniqueu que teniu a vostra disposició una notificació electrònica, disposeu fins a data límit d'accés per accedir al contingut, diu transcorregut aquest termini sense haver accedit a la notificació, aquesta s'entendrà com a rebutjada. D'acord? I aquí tinc possessió de la Generalitat, tinc la data de dipòsit del dia d'avui a les 13:22:06 i tinc data límit per accés el dia 6/7/2018 fins als 23:59:59, vale? Fins a l'última hora d'aquell dia. D'acord? Ara, si us sembla, podríem fer, anar a veure podem realment la notificació. Podem accedir, sí, sí. Anar a veure la notificació que has rebut. Entraríem a gent que tràmits. Me'n vaig on quedo. Queda't. Aquí ara entrarem a la carpeta de notificacions de la Rosa. Estem a producció. Jo m'imagino que la Rosa no té cap multa, no té cap expedient disciplinari. Soc molt bona persona, jo no. Perquè, no sé... No em trobes els colors, Francesc. A mi em fa por perquè és de juristes, hi ha molts juristes aquí, igual estem fent alguna cosa que no és gaire. Jo no és gaire, però en fi, en tot cas... Aquí, el que us deia abans, veig que es veu en un altre format, això és pel navegador,
aquí teniu l'accés a les notificacions electròniques. I a més em surt en castellà, no? Veig ara, no sé per què, em surt en castellà. Bueno, sí. Va, és igual. Aquí, bueno, tot allò que us deia abans, que no tornaré a explicar-vos-ho, de què ha fet la Direcció General d'Atenció Ciutadana en cas de, de les notificacions. Accedim a les notificacions. Aquesta pantalleta que també teniu a la presentació, accés a les notificacions. Aquí entrarem, entre el teu nit. Sí, suprimeix aquest. Sí. Bé, no? Aquí has de posar la majúscula. I aquí entres al teu mòbil. Ara jo t'aclaré, bueno, li enviarà un codi en el seu mòbil. Ja estic esperant. Envia-me un codi. Té un iPhone, igual els iPhones no funcionen tant. Ja el tinc, sí, l'heu sentit, eh? L'heu sentit, vinga. Sí. Veig que van bé els iPhones, eh? La contrasenya, vinga. Jo tinc un Android i, claro, digues. 86. 86. 59. 59. 62. 62. Vinga. Ara verificarem. I ara, si tot va bé, ja veureu l'estupenda que no. Hauríem d'entrar a la marca multa, blanca del Consorci, eh? Bueno, ho veieu així? No es veu, però això és un tema del navegador, eh? Com que no es veu? No es veu tot el que teníem, allò que hi havia a l'esquerra, tot aquell menú. És un tema del navegador, que veig que ho està configurant tot en vertical. Estava mirant si estava per baix. Bueno, podem fer un copiar però, i pegar igual, i obrir amb el... Aquí, bueno, aquesta és la notificació. Títol de prova. Títol de prova. És aquesta. Hem posat que sigui accessible només amb... Aquí mòbil, correu, donde quiere recibir el nuevo código. Torno a demanar. Ho he enviat en el correu. Mira't, no passa res. Mira't no passa el correu. Res. No m'entra. L'ha rebut ja? No, pel correu no. El correu o... Sol·licita un nuevo código. O si vols, sol·licita un nuevo código i entrem. Si vols, entrem en un altre, si vols. Ah, ja està. Està? Ja està, ja el tenim. Ja el tenim. Vinga. 7-4. 7-4. 9. Com el bingo. 8-9-1. 8-9-1. Faig bé? Sembla que estigui a la loteria, eh? Sí, sembla el bingo, no? 7-4-9. Línia. 7-4-9-8-9-1. Vale. Vale. Accedeix aquí. Bueno. Accede a la notificació. No sé per què ho poso en castellà. Bueno, accedeix a la notificació. Aquesta és la pantalla intermitja que us deia abans. Que... Sí. El candau. Està mirant. És que... No hauria de sortir el candau. Sí, perquè el mètode d'accés és contrasenya. No, m'hauria de sortir sense... Sí, no. Estem a pro. Sí. Estem a pre? Estem a pro. Sí, és que però... Saps què passa? El problema que veig aquí és la configuració de la... De l'imatge. Dels navegadors. De l'imatge. És que no sé ben bé, perquè tampoc es veu tot, eh? Tampoc s'està veient tot. Potser ho podríem provar amb un altre navegador. Sí, però en contrasenya no hauria d'haver sortit el countdown. Té tota navegador. La raó. Però no us ho puc dir perquè... Mira, revisarem això amb un altre navegador i si no farem una incidència. Sí, perquè és la que hem fet. Aquí em podria baixar, bueno, l'acte, la presentació, les notes, és aquest acte, i el justificant, allò que us deia. Ara em baixaria el justificant, que seria aquell document en format PDF, que no sé on te l'ha baixat. Està aquí baix. Està baixant? Sí, però me l'està baixant, suposo que l'ha baixat. No, justifica no, ara per aquí. No, me l'està baixant. Todavía no disponible, l'està generant. Todavía no disponible, sí. Ara. No? Ah, després va, hauríem de baixar. Ja m'ha arribat una cosa a mi. És que me l'hauria de baixar. Per què no ho deixa obrir? Sí. Potser me l'ha baixat i l'ha posat a l'escriptori. Dale aquí. Això és la modificació. Jo és que poso més gran i li poso més gran i poso la data. Sí, però l'estava baixant potser, no? L'estava baixant. És que no està disponible. Sí, no està disponible. També tenia algun problema de... O si no tiro un... És que com que no veig tota la bústia, em costa... N'agafarem qualsevol altra, no sé. Sí, obrim estigui... qualsevol altra. Qualsevol altra. Justificante. Si no és un tema de... Aquí sí. Aquest sí. Són les evidències del procés, eh?
Vale. Bueno, això és el que es veu, eh? És el mateix que ens ha ensenyat davant el francès, que ara ho tenim aquí pues, amb una notificació que s'han fet de prova. Sí. Vale. Sí, és una notificació real, eh? Que és aquesta. Aquí obriríem aquest document, que és el document PDF, ja us l'he signat. Aquí posa Adobe Reader no respon, suposo que aquest document ve signat amb un segell d'òrgan del Consorci de Seguretat de Catalunya. Ara està verificant les signatures, etc. I el que us deia abans, aquí teniu, que està pensant encara, aquí hi ha la signatura del Consorci OOC, del segell d'òrgan del Consorci, i aquí on hi ha aquest clip, no? Hi ha els annexes. Hi ha el document que s'ha enviat amb aquesta notificació i els XML, tant del dipòsit com del... Ara és que encara no, costa una mica, veig, s'està carregant. Estan verificant. Aquí us dona les dades bàsiques, l'organisme, el departament, la referència que hem introduït nosaltres, el títol de la notificació, les dades de registre, el número de registre. M'està obrint moltes coses, eh? Està per aquí. Ara entraria aquí el que us deia. Es veu clar, no? Hi ha els dos XML. Això són les evidències. Allò que us deia, aquells documents que realment són les evidències electròniques de la notificació. L'acceptació i la posada a disposició. És a dir, aquesta és l'evidència de posada a disposició quan es diposita. A partir d'aquí comencen a transcorrer els 10 dies o menys fins que la Rosa ho va acceptar, que seria l'evidència de l'acceptació. I el document annexa. Pot ser un document o fins a 5 documents. I ja està. Bueno, això és més o menys la... Bueno, fet una notificació al final ens hem sortit, la... Teniu algun dubte per preguntar-li al francès? També fem l'última part, no? Si hi havia dubtes... Tenim preguntes des de la seu... Jordi? Sí? Sí. Tenim una pregunta des de la seu d'Urgell. Diu, els documents adjunts han de ser originals escanejats o còpies autèntiques? Francès, Jordi, puja per si hi ha preguntes teves, no? A veure, el que adjuntis... Sí. A veure, això és un tema... Si és una còpia autèntica o si és un document... A veure, tu pots adjuntar... És a dir, jo t'hi diré les característiques. Aquí he de mirar on està la càmera, si no, perquè és de la seu, no? Jo adjunto 4 de 5 documents com a màxim, amb aquelles característiques. Si és una resolució o és una còpia autèntica, això és un tema jurídic. Entenc jo que quan es comunica, quan es notifica una resolució, s'ha de fer en còpia autèntica. Però bueno, això no... És a dir, això no és un tema d'Enotum. Enotum és un aplicatiu que tu adjuntes uns fitxers. La ruta en tot cas contestarà. Sí, abans ho he comentat, el que notifiques depèn. Pots notificar un acte original, un acte de tràmit que estigui signat electrònicament. No sé on tinc que mirar aquí, m'estic despistada. Sí, puja, Ruth, puja. Doncs en principi pot ser una còpia autèntica, com pot ser un document original, si és un acte de tràmit que sigui original, si és una resolució, una còpia autèntica. Si realment és una posada a disposició d'un document que s'ha de comunicar en paper, doncs farem la còpia autèntica. Jo crec que ja de pas doncs, facilita al ciutadà que tingui la còpia autèntica a la notificació. Per tant, no hi ha una obligació de fer una original, una còpia. Si tu el que li vols adjuntar, per exemple, és la còpia d'un expedient administratiu que tu tens en el teu arxiu, imaginem, ens demana accés a un expedient administratiu que està arxivat, que està tancat i que el teníem en paper. Doncs la llei ens obliga a convertir aquell document del format paper al format electrònic i enviar-li a l'interessat aquella còpia mitjançant còpia autèntica. Per tant, dependrà del que hagis de notificar i del que hagis de comunicar. No hi ha una regla general. Doncs ara hi ha una pregunta des de Lleida. Es pot accedir i gestionar Evalisa des de qualsevol PC o xarxa internet o només la xarxa Generalitat? Funciona? Sí. Sí, és des de qualsevol màquina. És una adreça que és pública des d'internet. De fet, les credencials són corporatives, el que t'autentiques és contra el directori corporatiu de la Generalitat. Sí, d'acord amb la instrucció la 4/2016, crec que és, quan es fa una notificació per Enotum amb una persona física i no tenim el correu electrònic, que és la majoria de les vegades, i que a més li faran una notificació en paper, allà et posa la instrucció que has de col·locar un correu que diu correu no assignat @gencat.cat, crec que és
el correu aquest. Això encara s'ha de continuar posant o això ja ha desaparegut? Mira, ara funciona, ara es va afegir aquell camp de notificació postal. Quan tu cliques aquell camp de notificació postal, si no informes el correu electrònic, no és necessari informar, és a dir, no et valida que informis el correu electrònic al mòbil. Suposo que interpreta com que és a un no obligat i ja rebrà la notificació postal. Si has d'haver marcat la casella... Informar, tu pots informar. De fet, fixa-t'hi que en la formulari de notificacions no hi ha l'estrelleta aquella vermella d'obligatori, no? S'ha tret. És obligatori quan són obligats, eh? Llavors sí que t'obliga a ficar un correu electrònic. I llavors, una altra cosa, si tu vols adjuntar uns documents que pesen més del que està permès, què es fa aquí? Si vols ajuntar el que no està permès, em refereixo pel pes, pel pes. Ara, si vols, fes pes, més... Si no te'ls accepta, per exemple, perquè em sembla que està molt limitat, això, em sembla. Sí, per això el que deia abans la Rosa, s'està pensant en enviar les... No solament en Enòtum, en general s'està pensant en treballar no tant enviant, amb els diferents mòduls que tenim i sistemes d'informació, no tant enviar arxius, no tant enviar megas, sinó enviar referències. Quan tinguem això resolt, espero que sigui aviat, no? Quan tinguem això resolt, aquest problema desapareix. És cert. A veure, un arxiu de 5... Jo ho he fet, mira, i he adjuntat la presentació aquesta, que ja us dic, que pesa 5 megas, ja ho heu vist, no? O sigui, no... I no es podia enviar. S'enviava sincronament, però després haguessis anat, l'haguessis consultat i haguessis tingut... Bueno, evidentment, hi ha aquells límits de 3 megas. És un límit. Pots mirar, clar, jo et diria trucos, no? Pues fiques en un CIP, ho comprimeixes, etcètera, altres coses podríem fer, no? Però en tot cas sí que és cert que és un problema. Si hi ha notificacions... A veure, també pensa que una notificació, depèn de què, és clar, depèn de què estiguis notificant, Un PDF ocupa una resolució, que és generalment el que s'acaba de notificar moltes vegades, no ocupa res, vull dir, ocupa 200 cas. O altra cosa és si has de notificar documents auxiliars, annexes, que siguin plànols, etcètera, no? Llavors també t'has de plantejar si Enòtum en aquest cas és l'eina que tu necessites per fer aquestes comunicacions qualificades. Això és una altra història. Enòtum té aquestes limitacions. Per això jo al principi us deia aquelles coses que us he explicat, no? Les funcionalitats de l'eina. No? I fic molt incís amb el pes dels documents. És una limitació que tenim ara. També pensa que fa un parell d'anys hi havia una limitació, crec, de 3 megas, estic parlant de memòria, de tots els documents. O sigui, s'ha ampliat bastant, s'ha quintuplicat. Però bueno, la solució, repeteixo, és enviar per referència. No tenim. Hola. Jo volia demanar a veure si... Aquí. Volia demanar a veure si tant el canal Tràmit GenCat com el canal Empresa estan habilitats, estan traduïts a l'anglès per possibles notificacions electròniques a empreses estrangeres o ciutadans estrangers. I si els materials de suport també estan traduïts a l'anglès? No. Ja t'ho dic. És a dir, quan diem... Hi ha coses... És cert, a veure, quan tu envies una notificació electrònica, hi ha l'opció que et deia de l'anglès. Bueno, no tot, a veure, no tot està traduït a l'anglès. És a dir, tu envies una notificació i hi haurà un portal, però aquest portal, quan sortis d'aquest portal, probablement estarà en català o en castellà, de fet, no? Hi ha parts de la notificació que sí que estan traduïdes. És a dir, el que és la suma, el que és propi d'Enòtum està traduït a l'anglès, però no l'altre. És a dir, on s'insereix aquesta notificació, la bústia, etc. El Consorci OC, tota la seva... Desconec, és a dir, estarà traduït o no. En la Generalitat de Catalunya ja ho saps. És a dir, gent que tràmits està traduït a l'anglès, en determinats, però no tot està traduït a l'anglès. Clar, en aquest sentit no estaria completa la... No, ho entenc perfectament. Jo ho dic perquè, com que heu dit al principi que hi havia aquesta pàgina web on accedien les empreses i que era una mica, entre cometes, dissuasòria de que et preguntessin moltes preguntes freqüents que ja estaven al web. Vale. Bé, aquestes preguntes freqüents... Vale, et refereixes, per exemple, que això no és Enòtum, et refereixes al suport que hi ha... Atenció ciutadana. Jo dic perquè llavors aquestes empreses estrangeres al final acaben... Sí, que està en català, castellà. Allà no, quan deia allò de l'anglès era la pròpia notificació, em referia jo, no a la documentació de suport. O sigui, una cosa és l'anglès dintre del que configures a PICA, diguéssim, jo demano un cop ja l'empresa o qui sigui estranger... La documentació de suport que rep la... Rep això i diu, vale, ara on haig d'accedir? Sí. Per accedir a la resolució on sigui. Clar, si està en català o castellà, doncs l'empresa no... Bueno, potser sí que en sabrà de català o castellà, però potser no. Clar, tu he de... No. Ho està? No sé si està... Vale. Gràcies. No sé, desconec.
Una pregunta des de la delegació de l'Escola Girona. Diuen, si a una persona jurídica li posem el xec de notificació en paper, també està disponible durant 90 dies o només és vàlid per a persones físiques? Si fiques el xec de la notificació en paper, no et deixa enviar la notificació. Et surt un error de dir que no es pot enviar en paper. O sigui, sí, la contesta és ràpida. Està inhabilitat. Està inhabilitat. Si poses una persona jurídica, interpreta que s'ha d'enviar només amb electrònic. Per tant, li sortiria un missatge. Sí que és cert que el missatge és a posteriori, és quan enviem la notificació. Sí. T'han obligat a entrar totes les dades, això jo crec que es podria millorar, cliques enviar notificació i des de llavors quan te surt que no ho pots fer un paper. Sí, quan hi ha tant en l'EBLS com en l'Enotum, els documents s'han de signar digitalment i en el cas de l'EBLISA comprova que coincideixi la signatura digital del document amb el que envia la balissa? I amb... A veure, Enotum, els documents que tu envies no comprova si estan signats o no estan signats. Ah, no és requisit. No és requisit. De fet, com deia, si tens una còpia autèntica, les còpies autèntiques estan signades en CCD algunes, però no estan signades, això no comprova. Jo, de fet, us he enviat un document, si t'has fixat, un Word que he agafat a l'atzar, no? No estava pas signat. No discrimina això. En el cas de balissa és el mateix, o sigui, és un missatger, la informació que hi col·loquis és un document que pot ser signat o no signat, però de fet la persona que envia la balissa no té, bueno, no,